El cinema, que va néixer com un espectacle de fira, de seguida es va arrelar socialment, sobretot als pobles, i es va convertir molt ràpidament en un lloc de trobada social. Ha evolucionat que abans les pel·lícules pesaven 30 o 40 quilos, i ara és un disc dur que pesen 250 grams. Han passat de la cinta al digital. Per anar a fer diumenge, durant molts anys, es tenia d'anar a missa al dematí i al cinema a la tarda. Si no anaves al cinema, no havies fet diumenge. Són records que conformen tota una història que ja no es repetirà.